El romanent de tresoreria de l'Ajuntament de Cardedeu ha tingut un resultat de més de 3 milions d'euros. A grans trets implica que l'Ajuntament ha gastat menys del que tenia pressupostat. Un milió d'euros d'aquest romanent es destinarà a eixugar deute, concretament amb l'entitat bancària Caixa Penedès. Actualment l'Ajuntament de Cardedeu té un endeutament de 10.400.000 euros, el que representa un 64%. En 10 dies, aquesta xifra es rebaixarà al 58%, quedant molt per sota del 110%, el límit legal d'endeutament. La CUP va considerar que no és el moment per eixugar dèficit en moments de moltes despeses necessàries en el camp social. Considerem que en temps de crisi no és justament el moment ideal per anar eixugant deute. Pensem que no és el moment de demanar diners a entitats financeres per molt que els endevem, sinó que en tot cas al revés, és el moment en tot cas d'augmentar deute perquè és evident que en temps de crisi doncs, hi ha moltes més despeses o almenys s'han d'afrontar més despeses, segurament més en el camp social. Els diferents membres de l'oposició van remarcar que aquest romanent s'ha tret a costa de retallar subvencions i ajudes com les beques menjador. Bé, fins aquí, en un moment de conjuntura, no, no és una valoració excessivament negativa si no és acompanyat de que això també és respost a unes polítiques determinades que l'equip de govern ha portat durant el 2012 i que, com a mínim, els grups municipals que no estem al govern no vam poder ni aportar ni col·laborar, només vam rebre les conseqüències una vegada les mesures que van aprovar. És que jo penso que aquest Ajuntament ha tingut més beneficis perquè ha tingut també menys despeses i que el que ha fet és traslladar part de les despeses directament als ciutadans. Parlàvem de l'IBI, parlem del pagament per l'ús de locals municipals, entitats, escoles, instituts... Però jo penso que aquí podríem fer tres coses. Una seria baixar, o sigui, baixar més deute amb els diners, vull dir, decidir-ho, doncs s'haurà de decidir aviat. Baixar impostos, donat que aquest romanent tan important que ha sortit no és una bona, no és una bona gestió feta, i jo m'hi apropo perquè realment no el govern també. I també es pot utilitzar per fer obres faraòniques que ara s'ha de fer, o sigui, anar a l'EQB. Però em dóna la impressió de que som excessivament pessimistes a l'hora de fer els pressupostos. Algú em podrà dir que no som pessimistes sinó que som prudents. I segurament deu ser així, senyor Freixas, perquè tenint en compte que diuen que un pessimista és un optimista ben informat, veient la diferència entre uns números i els altres, de ben informat res de res, ha de ser prudència. El problema és que aquesta prudència ens porta a prendre unes decisions que al final porten conseqüències, com la conseqüència de que portem 5 anys cada any pujant l'IBI entre un 4 i un 7%. Pere Freixas, de l'equip de govern amb Convergència i Unió, va defensar la seva prudència i va anunciar la seva intenció respecte a l'IBI. L'any que ve el que hem de procurar, és, i això serà, ja veurem, que hem de treballar tot plegats amb les taxes el mes que ve, doncs quan tinguem els càlculs de l'IBI, la càrrega de l'IBI fet, doncs rebaixar tant com puguem l'IBI, de manera que com a mínim no augmenta, no com augmenti, i perquè fins a l'any 2015 no podrem aplicar coeficients reductors de rebaixar els IBIs. Sí. L'IBI que finalment es paga depèn de l'or catastral, que és cert, va pujant any rere any, i del tipus impositiu que toquem nosaltres cada any. I el resultat final, any rere any, és un increment. I que nosaltres podríem fer-ho perquè no s'incrementés i deixar-ho zero. En el ple de setembre també es va aprovar els 2 dies de festa local, després d'haver consultat amb les diferents entitats que conformen la Comissió de Festa Major. El 19 de maig i el 14 d'agost han estat les dues dates triades. La CUP va voler remarcar que amb aquesta decisió no es determina encara quan comença i quan acaba la festa major. Com no podia ser d'una altra manera, el mur independentista de l'entrada de la vila va ser tema de discussió en el ple. La candidatura d'Unitat Popular va demanar al PP pels costos d'haver pintat de gris la façana. A manera d'avui no hem rebut la factura del pintor. L'Unitat Popular és el dato del pressupost que tenia, que era 420 euros més IVA. Entenc que aquest pressupost anirà a l'alça, perquè en el moment que els pintors estan pintant, hi havia un argument que anava darrere amb un esprai anar pintant el que ja estava netejat. Deies que hi han anat 400 persones a menjar les lletretes i a pintar el mur. Altres diaris pensaria que eren 200, van tu i jo, deixem 300, 350 eren nens, 50 era gent que no venia a Cardedeu. O sigui que estem parlant que hi havia 150 persones. Thank you.
150 persones en un poble de 18.000. Ho recordo, 18.000. Aquí amb aquest cost també hem d'afegir tota la jardineria que es va fer, que es va fer molt bé amb el tema del pintat. Jo no sé si l'equip de govern decidirà pintar-ho o no pintar-ho, però jo com a portaveu del Partit Popular us puc dir que faré l'impossible perquè es pinti aquest mur. L'impossible, tingueu clar. Dintre de les mides legals. Nosaltres tot el que farem serà legal. El que fan vostès, no. Però el que nosaltres farem sempre serà dintre de l'àmbit de la llei. Han acabat els punts de l'ordre del dia, els membres de la colla gegantera de Cardedeu van voler respondre al Partit Popular l'escrit publicat per part seva a la revista El Nas de Cardedeu. Volem manifestar el nostre profund malestar per les afirmacions que fan quan acusen les entitats d'intentar condicionar la vida del nostre municipi amb actes feixistes que insulten, maltracten i intenten imposar als demés el seu pensament. I concretament, referint-se als nostres fills i filles, els petits de la colla, que s'amaguen darrere un cap gros dels gegants per tirar-te aigua amb finalitats vexatòries. Jaime Gelada es va comprometre a respondre al comunicat en el proper ple. Entre els assistents a la sala de les columnes hi era Anna Castillo, la propera candidata per Plataforma per Catalunya a Cardedeu, que va marxar abans no arribar a la meitat de la sessió plenària. Excepte aquests diners que estan guardats per